La Corporació de Salut del Maresme i la Selva és una organització sanitària pública en la qual conviuen tots els nivells assistencials de forma integrada: atenció primària, hospitalària, sociosanitària i domiciliària. Dona servei a una població de referència al voltant de 200.000 persones, entre les poblacions de Canet de Mar i Tossa. La corporació sempre ha tingut un esperit innovador i s'han treballat diferents iniciatives. Amb la constitució de la Comissió de Recerca i Innovació, l'any 2022 s'aglutina tota aquesta feina i s'impulsen nous projectes que permeten una transformació digital en salut. Així mateix, també es busquen aliances amb altres agents com universitats, patronals del sector o empreses biotecnològiques per desenvolupar projectes. Trobem experiències innovadores dins de cada nivell assistencial de la corporació. La innovació en l'àmbit sanitari no només va lligada als canvis tecnològics o científics, sinó també a totes aquelles accions que permeten millorar l'experiència dels pacients. La satisfacció dels professionals, així com un millor aprofitament dels recursos sanitaris per facilitar la sostenibilitat del sistema. La innovació és una necessitat, una solució de valor.